ens han de sacrificar els ciutadans i hem d'esperar un any més. Un pot de paciència i fer les coses bé perquè l'any que ve ho podem celebrar. Seria un perill, no sembla ja. Es va venir, no? Perquè és lo normal, vull dir, massa gent que hi hauria per aquí estaria tot complicat. O sigui, que han fet bé. No hi podem fer res, tampoc. S'acaba el món, ja serà l'any que ve i si no, quan tingui que ser. Lo principal és que tothom tingui salut i pugui menjar. Celebrava fent feina i mira, pues serà així, sense fer feina. Jo, l'edat que tinc, 74 anys, no ho he vist mai. Un pare me contava que en la guerra.